Al nord-est de Shiraz, a l'Iran, s'alcen les ruïnes de la ciutadella de Persèpolis, símbol del poder persa. Envoltada d'una triple muralla, s'hi accedia per la porta del sud dels Propileus i s'arribava a la gran sala de recepció de Darius, anomenada la Padana, on la seva coberta era sostinguda per 72 columnes. Al seu darrere s'hi troben les restes dels palaus de Darius, Xerxes i Artaxerxes. Els palaus eren edificis independents articulats per places o escalinates. El palau d'Artaxerxes està format per més d'una trentena de sales columnades. Des dels Propileus i a través de la plaça de les Desfilades s'entrava a l'edifici de recepció de Xerxes, conegut com Sala de les 100 Columnes. Al sud d'aquest edifici s'hi situava el magatzem reial o tresor, fet de sales i pòstiles quadrangulars. La majoria de parets d'aquestes construccions, de tubots assecats al sol, han desaparegut i en queden només les portes, les columnes i alguns pilars de pedra. Els arquitectes perses van crear un nou model d'arquitectura palacial, basat sobretot en l'ús de la columna per a grans espais coberts, destinat a impressionar súbdits i ambaixadors aplicant les influències de tot l'imperi, singularment de Síria, Babilònia i Egipte.